Primer records de la paella que tinc són amb mon pare i ma mare, no, en el camp, perquè mon pare era llaurador. I lo que recorde era pues mon pare collint la verdura per allí enmig del bancal, de tots els manolls que tenia, de barxines, de fesols, de cebes, de tot. I ma mare fregint la carn allí en llenya. Quan anàvem a fer la paella, anàvem a replegar xonetes. Estàvem acostumats a lo que pillàvem del camp, fer la paella i menjar molà. Avui dia la gent pues, sempre vol acreditar-se la paella valenciana, dur això, per collons. La paella valenciana, jo recorde de xocotet, que mon pare, si avui plantava fesol roig, pues, feien la paella amb fesol roig. Si la tenia fesol de careta, pues, fesol de careta. De lo que mon pare plantava, és lo que feien la paella. Inclús després estava pues, la carxofa i la fava i feien la paella d'hivern, però no deixava de ser una paella, o sigui, una paella valenciana, perquè es feia en València. Ma mare tota la vida la marxina ratlladeta la fritxia en l'oli de la paella, val? La treia i després la posava per damunt. Si ara pues, tot el món vol que tingui en garrofó, que tingui judia plana, que tingui... Conill i pollastres tota la vida n'ha tingut, perquè tots l'han tingut en el corral, val? És la carn que teníem en el corral, que criàvem tots i posàvem a la paella, no? Però després la verdura la que teníem a temporada. Antigament n'hi anaven congelats, n'hi anaven... O sigui, no n'hi havia absolutament res per a poder guardar tant de temps la verdura, no? Entonces, clar, es feia la verdura en el temps. O sigui, això de la paella valenciana tinga unes verdures estipulades, pues no. O sigui, el camp és el que dona, i el que dona el camp és el que menges. I antigament el que donava el camp era el que menjava. La famosa piloteta, que la paella valenciana no du pilotes, no, que no du pilotes. Quan matàvem un conill, tiràvem la sang la passàvem en pa, la mescàvem en pa, l'abuela agarrava el pa, la mescava una miqueta calpica i feien els pilotets i les posàvem damunt la paella, tota la vida. Antes no teníem neveres, ni anàvem a comprar, ni podíem comprar. Està clar que n'hi ha que tindre una estipulada de paella valenciana per a que la gent que ve de fora sàpiga el que és una paella valenciana. No podem excluir perquè tinga una classe de fesol o tinga una altra classe de fesol, no és una paella valenciana, o perquè du carxofes, o perquè du caragol, o perquè du albòndigues, vamos a veure. No, és a dir, és que el que n'hi havia en casa és el que es feia, i això és l'autèntica paella valenciana. Recordo mon pare, en cachondeo, quan estàvem en el bancal, per això, perquè érem una família humilde, que quan acabàvem la paella s'ofreixia unes tires de pebre roig i les posava per damunt i dia que era la gamba de bancal. És donar-nos compte de que no tenim que especular i dir no, això és precís i obligat que la paella valenciana té que tindre això. És com la fideuà de Gandia. No? La fideuà de Gandia, du rap, du cigales, du gamba, però te'n vas a una família pobra que no pot comprar ni gambes ni cigales perquè posa llangostí, ja no és una fideuà de Gandia. Anem a veure. Jo veig una bobà, aquesta gent que es baralla perquè la paella valenciana no du pilotes, la fideuà té que tindre cigales. Ah, per favor, Les primeres paelles datades estan en rata de marxal. Quan tinguérem el conill i la gallina en el corral, vam afegir el conill i la gallina. Però quan no hi havia conill i gallina, es posava pato, es posava gallina, es posava rata, es posava el que hi havia.